com a persona és un encant de persona, la Míriam. És molt dolça, molt carinyosa. Com ha afrontat lluitant? Deia, és una lluitadora. Generalment és una persona molt positiva. Hi ha moments fluixos, com en totes les persones, i hi ha moments que la seva lluita potser desanima una mica, no? Perquè amb certes coses no pot arribar. Però bueno, torna a enfortir, torna a lluitar i al final se n'en surt ella perquè és una lluitadora. Sé que el que es diu, que deien és que plorava molt, per exemple, que era com una de les preocupacions que tenia. Després van deduir que pot ser que hagués estat per això. Però sí que crec que no s'ha tractat mai com un problema. Vull dir, ja té clar que és una discapacitat, però crec que és això, que ho hem tractat amb normalitat. Jo pensaria que no ho podia fer. És difícil, no? Però que de dia a dia, no? I qüestió de pràctica, no? I del costum. I vas agafant confiança, no tenir por, sentir-me segura, que dir, jo això ho puc fer. I si ho fas, si ho tento, sabré que ho podré fer. Però va ser un gran repte, sí. Son pare ha sigut dansaire tota la vida, ha ballat, i quan era molt petitoneta ja va entrar a ballar, i va treballar com entren tots els nens aquí, amb la dansa jo, i va anar pujant a diferents grups de l'escola, amb la dificultat que ella tenia, que no tenen altres, però també amb les virtuts que té, que l'ha fet superar aquestes dificultats. Vaig començar a ballar des de 4 anys i mig a la bar Ciutat Comtal, que ara actualment balla amb el meu pare. I vaig començar a ballar per tradició, perquè els meus pares ballen. Clar, era molt petita, no? I no sabia què era la música ni com començar a fer els punts. Era tot el més bàsic, no? Em deien els compassos, saps? Perquè així, la manera de memoritzar, i quan dic, fins aquí parlo, saps? Com no puc seguir el ritme de la música, jo no sé quan he de parar. A veure, la Míriam treballa moltíssim. Ella té una dificultat de que no sent la música. Aleshores, sempre demana una miqueta d'ajuda. Però ja no només per assajar, jo crec que l'ajuda és també a l'hora de ballar, que ella sempre necessita col·laboració de la parella, dels companys, perquè ella balla per imitació. És a dir, ella observa i a través d'això balla. La Míriam és una dansaire excepcional, o sigui, és innat. El nostre bar és un grup de referència a Catalunya i ella té un paper important, però possiblement, si ella no tingués el problema de sordesa, seria el que diem una primera espasa, perquè ella ho porta dintre, el de ballar. També possiblement, si no tingués aquesta facilitat per ballar, possiblement no hagués arribat mai a ballar perquè la dificultat és grossa. De fet, ella els balls que tenen la música, per exemple, molt tranquil·la, per exemple, li costen molt. O sobretot també si tenen poques parelles, perquè ella no té potser cap referent. Llavors aquesta sèrie de balls li costen, tot i que els acaba traient i necessita més temps, potser que un altre, els acaba traient i molt bé. Poder ballar i tal com ho fa, sense sentir, vull dir, és que és una passada. Bé, la Míriam sempre diu que el més a prop que té d'uns germans és la Berta i el Dídac. I, a veure, ella és filla única i la relació és més que cosines. Jo crec que és la persona amb la que ha tingut més confiança. La Berta també m'ajudava a fer punts i em corregia, o la meva tieta també, fora de les xarxes,
A vegades em diu, Míriam, així no es fa, s'ha de fer d'aquesta manera. Sí que s'ho havia plantejat, deixar-ho, però bé, t'animes i dius, va, que no passa res, que això ja passarà, que et pot passar tot arreu, de fet. I bé, al final va acabar contenta. No pensava que em ficava aquí al cap, que ostres, no puc perquè no em surt, que no segueixo una música, no segueixo el ritme. Hi ha dia que penso, vull deixar de ballar, però porto molts anys i una tradició, no, per mi, i m'és difícil deixar-ho, no? De banda, perquè hi ha una part de la meva vida, no? Bé, home, jo crec que tot l'esforç que fa ella, no només amb la dansa, l'enforteix. Sí, perquè hi ha els estudis, a la dansa, amb tot l'enforteix molt, perquè jo crec que quan a una persona li falta un sentit, desenvolupa molt més altres sentits. I és una miqueta el que la Míriam ha aconseguit. A veure, ella una cosa que necessita és tindre molta seguretat amb la dansa. No pot dubtar amb res. Es aprèn molt bé les coreografies. Hi ha gent que amb 5-6 assajos és capaç de sortir a l'escenari i fer-lo, i ella necessita més, però el dia que surt ho porta super controlat, més que potser l'altra persona que amb menys assajos és capaç de sortir. El no tenir equilibri, no sentir i si a sobre estàs a les fosques, ella li suposa una desorientació. Clar, ella encara ho nota més quan un escenari rellisca o quan està una mica a tor o coses així, encara l'afecten més. Els altres dansaires em diuen que em sorprèn com una persona que si és sordera, ostres, com que pot ballar, no? Doncs va ser aproximadament fa 2 anys. I tot això va començar quan faltaven monitores a l'escola de dansa. En un principi no estava segura, i això per la por que m'equivoqui, per la sordera. I va ser una decisió difícil per mi, no? La Míriam, per contra, té un punt molt bo. Té una capacitat d'observació brutal. I això ens va molt bé pel nen, perquè té una capacitat de correcció de peus, de cos, de cosa, perquè de seguida es fixa, que potser altres persones no la tenen. Jo crec que també això per ella ha sigut important, no? Poder ensenyar el que ella sap. És esforç, és
més que fina, elegant, i perquè té el problema que és sorda, però si no ho fos, seria la millor, perquè ho té a dintre, és innat, tot li surt innat. L'esforç que fa és impressionant. És com he començat la vida i jo pensava que no aconseguiria, però això és amb el temps, no? Fins que al final ho vas aconseguint.